Bueno, és un dels estrenos de la peli més... Bueno, estrenos no, perquè ja porta temps en cartell, porta uns dies, però per mi un de les projeccions més especials, home, portar-la al coll, no? En certa manera és on jo he començat a veure cine quan era minut, pues ara és molt xulo. I estan els amics, família, o sigui, té moltes ganes. Vaig empenyar molt, que vinguera així a les sales del coll. Tinc alguna cosa que preguntar. És que porta 3 setmanes parlant de la pel·lícula sense parlar, no sé què collons dir més. La pel·lícula parla per si sola. Bueno, és una pel·li sobre el viatge d'un senyor, no?, interpretat per Sacristán, un hippie que va arribar a la Formentera dels anys 70 i encara segueix allí tocant el banjo en un garito i vivint sense llum, i que de repente pues, li arriba una filla que apenas ha criat i li demana que es faci càrrec del seu net, no? I bueno, és el viatge emocional d'este home a aixòs paradisos perduts, als errors una mica del passat, a les decisions preses en algun moment, que un viatge com emocional i cap a la paternitat que no va trobar, que no va exercir. I res, bueno, jo crec que és una pel·li prou bonica, està funcionant molt, agrada molt, és humorística, té un viatge sentimental i emocional bonico. Bé, content. Per aconseguir tota aquesta gent que veureu, no? Pues és un esforç molt gran i, bueno, i té una recompensa, que és, per exemple, avui estar així al coll i veure la sala plena, no? I d'amics i de família, que és un... És un gustasso. Sí, no, tot normal, tot segueix normal. Ha sigut un procés molt orgànic i molt natural. Jo he anat dirigint coses els últims 10 anys i escrivint i ha sigut tot molt bonico. Ja et dic, l'únic que imposava pues, tenir a José Sacristán, clar, un dels mites, però el tio es va animar en seguida, els 2 dies ja estava que volia fer-la i tot va ser molt xulo, molt xulo. I és una experiència i un regal de la vida haver conegut a este home, no només tindre-lo en la meva primera pel·li en cada plano, com veureu ara, sinó en la vida. No? O sigui, és un ser excepcional i jo estic feliç d'haver-lo tingut en la meva vida.